el calendari solar no és l'únic calendari que ha entrat en dansa en la nostra cultura. També la lluna plena com a marca en el cel, és importantíssima per a determinar moltes coses, com per exemple la llum que permet caminar de nit, migrar, fer transhumància. I com que la cultura jueva va arribar a ser una síntesi d'un conflicte anterior que era entre agricultors i ramaders, sembla que la Pasqua va arribar a ser això, la manera de juntar-se d'una manera no bel·licosa i celebrar que una volta que l'equinocci de la primavera ens anunciava la germinació, la primera germinació i la florida d'algunes de les plantes més importants, com la civada. En la primera lluna plena que haguera posterior a l'equinocci, els pastors preparaven aquells ramats en els quals les ovelles acabaven de parir, estem en el signe d'Àries, i resulta que aleshores era quan se n'anaven fent una festa, una mena de festa d'acomiadament col·lectiva, i això ha quedat reflectit en la Pasqua, que és una festa variable perquè la primera lluna plena de la primavera pot variar uns 20 i pico dies des de la possibilitat que siga en Sant Josep aproximadament o 20 i pico dies més tard. Això marcarà el calendari de les festes variables. I recuperem que abans hem vist que la lluna plena de març havia sigut el dia 9 de març. Encara no s'havia arribat a la primavera. A la primavera s'arriba el dia 20, l'equinocci de primavera. Doncs a partir d'ahir s'ha esperat enguany a que apareguera una nova lluna plena. Fixem-nos, estàvem parlant del calendari. Després de l'equinocci de primavera, que és el 20 de març, enguany la primera lluna plena va ser el dia 8 d'abril. Això condiciona la Setmana Santa. La Setmana Santa sempre ha de ser en la primera lluna plena de primavera. Això és la Setmana Santa que estic marcant, crec que es veu en el punxó. El dia 5 va ser diumenge de Rams o de la Burreta. Setmana Santa, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte. I el diumenge de Resurrecció o diumenge de Pasqua seria el dia 12. Si la lluna plena haguera sigut una altra setmana, doncs naturalment la Setmana Santa haguera sigut una altra, la Pasqua una altra data, etc. Tot això condiciona el calendari litúrgic, que el tenim aquí a la dreta, on la Quaresma, Setmana Santa i Pasqua venen condicionades per el moment en què la primera lluna plena apareix en el cel primaveral. Primerament, el primer dia de la Setmana Santa és el diumenge de Rams, que s'anomena la processó de la Burreta, que té molta tradició, per exemple, a Alacant ciutat i altres ciutats, i que enguany no l'han tinguda. És una festa que és estranya perquè es mescla el símbol de l'ase, que té una significació bíblica molt interessant, perquè Jesús entra damunt d'un ase, assegut en un ase a la ciutat de Jerusalem, perquè n'hi ha una tradició bíblica que predia que el alliberador de Jerusalem, per exemple, en el profeta Zacaries, etc., dia que l'alliberador de Jerusalem entraria sobre una burra, sobre una somera, no sobre un cavall de guerra, sinó que seria pacífic i tal. Entonces, per a complir aquesta profecia, Jesús entra en la burreta. Però el poble, el nostre poble, la veritat és que ha captat molt bé que la figura, una de les figures essencials d'esta processó tan estranya és precisament la somera, la burreta. I per això a Alacant se diu tradicionalment la processó de la burreta, la processó de Rams, de les Palmes, i té molta tradició. Enguany no l'hem tinguda, evidentment. Bueno, i anem a més. Entra la Setmana Santa, com ha explicat Daniel, és fruit, la Setmana Santa que varia cada any de coincidències de cicles de la lluna i del sol, primera lluna plena després de l'equinocci de primavera,
i que reunís molts simbolismes. Claro, és una festa tràgica perquè d'alguna manera rememora la passió i mort de Jesucrist, però que es vincula, és diguem, els diferents estrats que podem reconèixer sempre en totes les festes. Les festes són molt riques, no són simplement una qüestió litúrgica, és que està cicles naturals, perquè per als primers hebreus, com ha dit Daniel, era la festa, es van unir dues festes, una ramadera, que era la mampresa, l'inici de la transhumància que tots els anys se feia en primavera, quan els corders que havien nascut durant l'hivern ja havien passat uns mesos, teníem una lluna plena per a començar, s'ha perdut la presentació, però per a començar la migració, i entonces se sacrificaven, claro, com a homenatge, diguem, o respecte a la divinitat o a la natura o a lo que siga, es sacrificava la primera producció d'estos ramaders, és a dir, el primogènit dels corders que havien nascut aquest any. D'ahí provindrà després tot el simbolisme. I al mateix temps s'uneix una altra celebració que, en canvi, feien els pobles unificats en el poble hebreu que no eren transhumants, que eren els agricultors, que era l'aparició de les primeres espigues de la primera collita important de l'any, que era la civà. Per a nosaltres alicantins, que històricament el nostre cereal, perquè està més adaptat a l'aridesa del nostre clima, era la civà, doncs hauríem de recordar que al voltant més o menys d'esta època de Setmana Santa apareixia encara les primeres espigues tendres. I entonces, igual que els ramaders sacrificaven la primícia dels seus corders antes de manprendre la perillosa transhumància, els agricultors oferien a la divinitat les primeres espigues encara tendres de la primera producció de l'any. Entonces, tot junt ha fet que aquesta festa nostra tinguera després diferents estrats. El poble hebreu, després en la Bíblia, va interpretar aquesta festa, diguem, pagana, aquestes festes paganes, com la alliberació del poble d'Israel de l'esclavitud d'Egipte. La famosa de que la sang del corder s'emmarcava les portes perquè així l'àngel de la mort no castigara els fills d'Israel, però sí els primogènits d'Egipte. En realitat és una reinterpretació del que feien els pastors de sacrificar un corder i marcar les seues tendes o el que siga en la sang del corder. I la festa de la civà, doncs el mateix, l'obligació de menjar aquest dia pa àsim, pa sense llevat, sense rent, era perquè s'oferia una nova producció, un nou any, una nova creació, podríem dir, de la natura, que no tenia que veure res, era prohibit que tinguera res que veure en l'any anterior que ja havia mort. I, per tant, no se podia utilitzar el rent de l'any anterior. I el pa tenia que ser àsim, sense rent, sense llevat. Bueno, el poble d'Israel, el mateix, justifica la qüestió simplement dient que aquesta nit perquè el poble ja tenia que preparar-se per a marxar a la terra promesa, doncs no podia preparar pa fermentat i, per tant, tenia que utilitzar pa àsim. I el tercer cicle serà després que, com la mort, la passió i mort de Jesús va coincidir més o menys en aquestes festes hebrees, doncs, clar, se va assimilar Jesús al verdader corder salvífic del poble i, per tant, diguem, el que hem heretat nosaltres és aquesta celebració de Jesús que integra l'hebreu, el jueu, i integra els cicles estos naturals. Però la qüestió és que nosaltres encara, més o menys conscientment, independentment d'idees religioses, continuem sabent que és una celebració del ressorgiment de la natura. I sobretot en la nostra zona, al País Valencià, o en Catalunya, en Múrcia i tal, se celebra més que la qüestió tràgica de la sang del corder, es celebra l'explosió de la natura. I d'ahir les nostres mones, quan eixim al camp, per a disfrutar dels dies primaverals després dels dies invernals en què hem estat en la quaresma, etcètera, patint i tal. O sigui, que és una cosa molt bonica i que nota molt com és una interpretació dels cicles naturals. Claro, enguany, doncs tampoc l'hem tinguda. Ni mones, ni Pasqua, ni burretes, ni Dijous Sant, ni res de res.